El centre d'iniciatives turístiques va ser per mediació d'un Ramon Cabo Mateu, que era diputat de València, agarrar 3 persones, una d'elles Jaime, el del casino, que és Jaime Martínez, Fernando Arnal i jo, president, depositari i secretari. Com així era un poble que teníem tanta cirera, vam fer un bando, que ens vingueren les persones a donar o a vendre cirera del poble i es començarem a fer la festa de la cirera. També podem donar les gràcies, sobretot, a aquestes persones que han col·laborat en la festa de la cirera, però en tot. També, junt en la festa de la cirera, com sabien que venia molta gent, entonces és quan l'Ajuntament va promoure lo de la festa de la Fira de la Calderona i entonces n'hi havia un ambient que es començaren però que el poble s'omplia com si fos l'estiu